un aprenentatge que només serveix per ser reproduït en un moment determinat és un aprenentatge totalment buit. Estem perdent el temps. 40 o 50 anys ha canviat el que ensenyem a l'escola perquè han canviat també les necessitats de la universitat, en primer lloc, i després de la societat. Manipulant, observant, és el mitjà per ajudar a la construcció, a l'activitat mental. Per tant, l'activitat només serveix quan ajuda a produir les accions mentals suficients per fer l'aprenentatge. Quan som petits, passa per la manipulació, pel tocar, pel veure. Una mica més grans passa per les observacions, també el tocar, veure, observar, etc. I quan som més grans passa pels exemples. Jo he posat un exemple per explicar una cosa que és general, perquè ens ajuda, l'exemple, el veure-ho, ens ajuda a activar mentalment. No quedem només amb l'extracció. Aquest és un dels errors de l'escola, el quedar-se alguns defensant l'abstracció sense els mitjans per arribar a l'extracció. Dient, aprèn-te l'abstracció i aprèn-te l'abstracció ja ho tindràs resolt. Podràs transferir a situacions concretes. I entenem per aprendre és memoritza la definició o memoritza el text aquell, etc. Sabent que això, si no hi ha un procés d'activitat mental, no s'aprèn. O s'aprèn només per reproduir-ho en un examen, però mai per integrar-ho, per donar resposta a l'objectiu que tenim. Ajudar els nens i nenes a resoldre els problemes que els hi plantejarà la vida. Per tant, un aprenentatge que només serveix per ser reproduït en un moment determinat és un aprenentatge totalment buit. Estem perdent el temps. Però molts vam estudiar així. Molts vam aprendre així. I molts pares, no? A vegades no entenen això de les situacions d'aprenentatge, el tema de les competències, perquè ells van estudiar, el record que tenen és que van estudiar d'una determinada manera i sabien moltes coses. Això és així, i és així perquè a veure, els coneixements científics que tenim avui de com les persones aprenen són notables. Fa 40 o 50 anys no hi eren i d'alguna manera la imatge era per saber-se les preposicions. El que fèiem era memoritzar les preposicions. Si havíem d'aprendre alguna cosa de matemàtiques, s'aprèn repetint la taula de multiplicar, o si és dels reis de no sé què. Els continguts que hi havia eren bàsicament memorístics, i per tant també això portava una manera d'ensenyar que era memorística. Coherent, no? Era coherent. Era coherent. O sigui, prendríem les escoles dels anys 50, 60 i les anteriors... No és que es fes malament en aquella època. Era coherent amb la demanda que hi havia, no? Exacte. Era el coneixement científic i a la demanda. Se'ns demanava coneixements que eren factuals, que eren noms, fórmules apreses de memòria, etc. A mesura que el coneixement també universitari ha anat avançant, ha anat demanant a l'escola no només que sapiguem reproduir textos, sapiguem recitar, sinó que, a més, entenguem el per què. O sigui, és quan entren llavors coneixements de caràcter conceptual, que impliquen comprendre. No hi ha prou en saber-se el que és el concepte de definir el que és un subjecte o definir el que és un verb, sinó el que cal és entendre el subjecte i quin paper té una oració i què passa quan una oració no té subjecte. I, per tant, implica que ja no ens podem comunicar. Això implica comprensió. Evidentment, saber la definició de subjecte és una qüestió d'una estona memoritzant. Ara, entendre el paper que té un subjecte en una situació comunicativa implica un procés mental, una gran activitat mental per poder-ho construir. I això implica, hi ha un canvi en la manera d'ensenyar i en el que ensenyar. Però si a més entenem que els alumnes han de tenir criteri sobre allò que han entès, implica també conèixer els procediments que s'utilitzen per aconseguir un coneixement determinat. Per què això és així i no una altra cosa? I, per tant, hem d'entendre textos. No només els hem d'entendre, sinó a més hem de ser com uns petits comentaristes o crítics literaris. I llavors parlar de com és el text, com està muntat, etc. Això volen dir habilitats, que no s'aprenen memoritzant. S'aprenen les habilitats fent-les, i les vegades que calgui. I per tant s'aprèn a analitzar i críticament un text fent-ho n vegades. I per tant això vol dir... Requereix temps, també. I això vol dir requereix temps. Clar, tot això, a més, ara demanem i els hi demanem
perquè necessitem a la societat gent que estigui compromesa socialment, que tingui bones relacions amb els altres i, per tant, que tinguin uns valors determinats. Valors determinats que moltes vegades són contraris als que et dona la pròpia societat i els mitjans que tenen. Ara parlaríem de l'educació sexual, etc. I que són contraris, i aleshores a l'escola intenta participar en això. La qual cosa vol dir que hi afegim. Amb 40-50 anys ha canviat el que ensenyem a l'escola perquè han canviat també les necessitats de la universitat, en primer lloc, i després de la societat. De manera que amb el mateix temps, i el temps és el mateix, hem hagut d'ensenyar allò que ensenyàvem als anys 50 i 60 i 70, però hem hagut d'afegir allò que s'havia als anys 80, després als 90 i després als 2000, i tot no hi cap. I l'horari escolar és el mateix. I l'horari escolar és el mateix, i els mesos que estem a l'escola són els mateixos. Per tant, nosaltres, els que tenim una edat determinada, vam aprendre un moment que vam aprendre coses que n'eren moltes amb el temps que vam estar, que eren totes les hores escolars. Els nostres fills ara estan aprenent, han d'aprendre aquelles coses, i ja no poden ser totes, perquè a més han d'aprendre coneixements nous, procediments nous, habilitats nous, actituds nous, etc. Que implica, a més implica un model d'ensenyament i aprenentatge molt més complex que el que seria el de saber-se de memòria, doncs, què és les preposicions o quines són les subordinades.